Buah, xaval, he estat tot el dia estudiant i no m'ha quedat res clar. No sé què em passa, però estic empitjorant les meves notes. No, és que aquest examen la veritat és que és prou complicat, però posant-hi una mica de ganes s'aprova fàcil. No estic preparat, si no l'aprovo vaig directe a la recuperació. I si m'escapo? I si dic que em trobo malament i me'n vaig? No sé què fer. Mireu, si ja heu acabat. Doncs a mi l'examen m'ha anat superfàcil, m'ha anat superbé, perquè ha sigut superfàcil, en 10 minuts ja n'havia acabat. Doncs jo no et mentiré, he posat el nom i he contestat 4 preguntes. M'ha anat fatal. Bueno, tu m'has preocupat, saps que la setmana que ve tenim un munt d'exàmens. Vols que t'ajudi? No, no fa falta, és que si estudio amb altra gent em poso nerviós. Mira, saps què? Tinc un contacte que et pot oferir unes pastilles que et poden anar molt bé per estudiar. Ostres, doncs deixa'm que m'ho rumi i aquesta tarda et dic alguna cosa. Vale, doncs jo m'ho abans possible, Esclar. Bones, Tete. En fi, que em faries un favor si m'ho demanessis. Vale, mira, faig un parell de trucades i demà t'ho porto. Moltes gràcies, em salves la vida. Adéu. Vaig a trucar a la Sarai. Sarai, aquí. Vaig a parlar, no? Joder. Hola, què passa, Saraita? Què tal, burro? Com va tot? Doncs mira, era per demanar-te que un amic meu vol unes coses de les que tu i jo sabem. Vale, sense cap problema, per quan seria? Doncs mira, si és per demà millor, demà per matí. Vale, sense cap problema, però recorda que són 10 euros. Sí, vale, sí, Sí, ja que ens va no, bé, eh? sí. Vale. Adéu. Adéu. ¡Esa Montoya! ¡Però quant de temps! Quina sorpresa! Això digo jo. Aquí estic fent encàrrec. Molt bé, doncs justament et venia a demanar un. Res, poca cosa, una bosseta per un col·lega. Doncs vale, en 15 minuts la tens fora. Vale. Fins un altre, recorda't de portar els diners. Cap problema, saps que sóc de confiança. Adéu. Adéu. Bé, jo he portat el meu, tu has portat la pasta. Home, esclar. Així m'agrada, no he de negocis. Recorda, una cada dia per matí. Només una, D'acord, ja et diré com em funciona. Vale.
dos, va, vinga, sí. Escolta, tio, just aquest matí se m'ha acabat l'última pastilla que em quedava i et voldria demanar més. Mira, no et passo el contacte perquè jo no vull tenir res a veure. Ja les tinc, com demanen portar 55 euros tindrem problemes. Tranquil·la, te'ls portaré. Són les 4:30, hauria d'estar per aquí ja. Hola, perdona, ets de Sarai? Sí, correcte. Tu ets el David? Sí, Els 45 euros. aquí tens. Ara les bosses, sisplau. Qualsevol cosa, m'avises. Sí, ja et diré. Gràcies a les pastilles que em vaig recuperar, estic en una mirar per les notes i em sento més feliç i no tinc cap preocupació. Ara que ho penso, haig de començar a demanar més perquè se m'estan acabant. Mira, crec que t'estàs passant. Hauries de parar això. Però què dius, xavals? Que no m'estàs estant bastant, que t'estan mentint. O sigui, mira, anem a fer totes les marcials i anem a parlar. Vale, de 3 a 5 estic disponible. Vale. Ei, Bruce! Hola, David. Segueix-me. Per on anem? Tu segueix-me, va. Bruce, tu entres aquí? Sí, òbviament. I què fas? Jo, arts marcials. Ah, I tu vols fer? Amb mi? bueno, va, anem a provar ja em conec. Vinga. Bruce, i tu què fas per escalfar? Doncs dono unes quantes voltes. Fem? Va. De veritat penses que unes pastilles et faran aprovar els exàmens? Sincerament, sí. Doncs estàs molt equivocat. Aquelles pastilles no fan ningun efecte. Aviam, sí que és veritat que els meus pares m'han dit que freni. A veure, és que si no pares de prendre pastilles... Bueno, és veritat, potser tindria que frenar. Mira, tu fes-me cas. Para ja de prendre aquella cosa perquè no fa ningun efecte i doncs confia en tu mateix. Vale, ho intentaré deixar-les durant un temps. Bueno, aviam, ara pensant, sí que era una mica estafa. Perquè tants diners, 4 pastilles... És el que et deia. Mira, ella d'allà no és la que ens va estafar? Sí, anem a parlar, va. Ei! Carai! Ei! Mira, vale, mira! Hola! Vale, tranquil·la, te'ls portaré. Vale, no. Ja les tinc, com demanen portar 50... Ja les tens. Uno. Has hecho daño, Mentida. Bueno, ens anem